Hola, soc Montse Boqueras, professora del Departament d'Imatge Personal de l'Institut Cal·lípolis i et presento el cicle formatiu de grau superior de caracterització i maquillatge professional. La competència general del títol de tècnic superior consisteix a planificar i fer el muntatge de projectes de caracterització per a mitjans audiovisuals i escènics. Això suposa dissenyar i fer pròtesis, perruques i maquillatges socials, professionals i artístics, coordinant els mitjans tècnics i humans i respectant els criteris de qualitat, seguretat, protecció mediambiental i disseny per a tothom. La durada del cicle és de 2 cursos acadèmics on consten els 13 mòduls professionals i les 317 hores de pràctiques a les empreses, fent així un total de 2.000 hores. I ara, per un moment, imagina't que ja has acabat els estudis i t'ofereixen caracteritzar un personatge d'una obra teatral o cinematogràfica. Després d'haver estudiat amb nosaltres, sabràs gestionar, organitzar, dissenyar i elaborar tota la documentació tècnico-artística per a dur a terme el projecte, tenint en compte la seva viabilitat tècnica i econòmica. Així doncs, a l'hora de caracteritzar el teu personatge, podràs dissenyar els trets que li són propis, tant físics com psicològics. Estudiaràs el seu entorn socioeconòmic, històric, geogràfic i cultural, així com l'espai escènic on es mourà l'actor-actriu que el representi. I amb l'estudi del propi espai escènic acabaràs de definir quins materials utilitzaràs. No és el mateix si es treballa en un espai interior o exterior, en una producció cinematogràfica, en un teatre o en un estudi fotogràfic. En el cicle, dins de caracterització, aprendràs a escollir, fer i aplicar els tipus de maquillatges i materials a utilitzar, els maquillatges amb clars i foscos, els defectes especials amb làtex, silicones, pròtesis de dents, d'ungles i ulls amb resines, pròtesis facials, senceres i parcials, pròtesis piloses, barbes, bigotis, caletes. T'iniciaràs a l'animatrònica, la tècnica que simula l'aspecte i el comportament d'éssers vius utilitzant andròmines mecàniques. I també en el cicle, ara dins de maquillatge, et trobaràs els esdeveniments socials, els específics per a fotografia, publicitat, passarel·la, televisió, cinema, i els de fantasia, com el body paint i la tècnica d'aerògraf. T'imagines que el teu personatge fos el pallasso de la pel·lícula It? O que haguessis de fer el maquillatge de la protagonista mística en les pel·lícules de X-Men? Sabràs quina roba i complements ha de vestir. Quin cànon de bellesa era el típic de l'època del personatge. No és el mateix el prototip de bellesa de la dona del segle XIX que el de les models de les passarel·les actuals. Tot això per aplicar-lo a diferents produccions audiovisuals com cinema, teatre, televisió o publicitat. Pel que fa al cabell, coneixeràs els protocols tècnics i canvis en pentinats i recollits, extensions i ornaments.
Dissenyaràs esbossos i realitzaràs barrets, tocats, complements i atrezzo tant d'època com de fantasia. Realitzaràs aquests dissenys en programes digitals 2D i 3D, adaptant-los al lector-actriu que interpretarà el personatge. Treballaràs les capacitats clau, que són transferibles a noves situacions de treball, i és el que més ens demanen les empreses en el món laboral. Tots els projectes els faràs realitzant les tasques de forma independent i amb responsabilitat, prenent noves propostes i decisions, atenent i empatitzant amb companys i models, formant un equip de treball amb l'organització i coordinació de les tasques i solucionant els problemes que se't presentin. I on treballaràs? En totes les manifestacions, des de maquillador, maquilladora en el centre de perruqueria i estètica, com a assessor o assessora en productes de maquillatge, en perfumeries, centres comercials, treballant conjuntament amb fotògrafs, dins del món de la televisió, de publicitat, de la passarel·la, com a dissenyador de personatges per teatre i cinema, com a cap de maquillatges en mitjans audiovisuals, com a cap de perruqueria per espectacles, com a maquillador en esdeveniments socials i com a dissenyador de personatges en parcs temàtics o com a tècnic comercial en productes de maquillatge. De fet, aquí les pràctiques ja les faràs en esdeveniments socials, fent pintacares, maquillant per espectacles de teatre, per comparses de carnaval, en curtmetratges, amb l'Escola de Cinema de Reus i en parcs temàtics com el Port Aventura. Enguany van participar en el disseny i maquillatge dels actors en un escape room del videojoc Man of Medan de l'empresa de Bandai. Tot això en la Fira dels Videojocs de Barcelona. I també amb la participació de pel·lícules com Barcelona 1714. Ja veus, tot això et donarà la possibilitat d'obtenir molts contactes per un futur immediat.
De fet, aquí les pràctiques ja les faràs en esdeveniments socials, fent pintacares, maquillant per espectacles de teatre,